Un any més, i no en són tants com pensen i diuen, el soroll dels petards, l'olor dels punyols i de xurros refregits, la música de les particions de les bandes i els maldits monuments de cartró o de poliespam ocupen els nostres carrers de manera impune. Visca la festa i així no passa res. Però situem les coses en la seva justa mesura. Només d'un centenar d'entre les 542 localitats valencianes fan falles. Com a molt estirar, el 20% de la població de les que en fa participa directament de la mateixa, amb la qual cosa 4 de cada 5 viles i ciutats valencianes es troba d'esquena a aquesta realitat i el 80% de la població les suporta. Dit això, sols em resta afegir que si les xifres esmentades de participació feren militància activa de valencianitat, la nostra cultura, el nostre patrimoni, la nostra gent i la nostra llengua ho agrairia molt. Segur que ho agrairia.